Aquest discurs, que pot ser fragmentat i classista, és difícil de, ara diríem, de construir, per dir-ho amb paraules modernes, però bàsicament jo proposo de base un exercici que és molt tonto, però penso que pot servir. Tu quan agafes treballo, jo es treballo amb documentació, amb lleis. Quan tu llegeixes una llei, una norma sobre qualsevol cosa, la llei et diu una cosa i no et diu 40, no et diu per què es fa, qui la fa, què amaga, quina és la intencionalitat. La nostra feina no és llegir, sinó mirar entre línies i darrere del paper. O sigui, gires el paper i el que no hi ha darrere, que no és fàcil, però és apassionant perquè t'obliga a plantejar-te aquestes preguntes. Llavors, com superar aquestes barreres de vegades de classe o de gènere? Doncs és precisament fer-se les preguntes adient. Qui no surt, qui no hi és, qui no dona veu? I només això ja és una cosa apassionant.